Hola, veïns i veïnes. Us resumim ràpidament l'activitat del nostre grup a l'Ajuntament, el primer grup a l'oposició, durant aquest mes de febrer. Un mes de febrer que ha estat marcat per la marxa enrere del govern de Junts en la reforma del mercat. Nosaltres censurem la improvisació, anar tard i malament, el fracàs, en definitiva, del govern de Marc Castells amb el projecte de reforma del mercat. Després de 10 anys pràcticament prometent un nou mercat, ara el govern comença de zero amb el perjudici pels periodistes i amb el perjudici per la pròpia activitat del mercat. Ens hem posat ja a disposició de l'Associació de Periodistes per ajudar amb tot el que faci falta per tenir un mercat viu, dinàmic i centre de referència del producte de proximitat a la nostra ciutat. Durant aquest mes de febrer també hem lamentat les picabaralles entre Junts i Esquerra pel servei de Montbus. Els exigim que solucionin el servei. Han estat governant 14 anys la Generalitat, que és la responsable d'aquesta línia, i els problemes no han parat de créixer. Durant aquest mes de febrer també hem vist com es comença a construir ja la tercera planta, l'última planta del bloc de 12 pisos de lloguer assequible que des d'Igualada Som-hi vam aconseguir impulsar a través d'un dels acords de pressupost al carrer Sant Carles. I també hem aconseguit que Fàtima recuperi el bus dels diumenges que el govern de Junts havia eliminat, una decisió que no entenem de cap manera, i vam reclamar fins que ho vam aconseguir que tornés aquest servei al barri. El mes de febrer també és mes de Carnaval, hem participat al Carnaval d'Igualada, al Carnaval del barri de Fàtima, s'ha inaugurat també el Fine Art, vam ser la seva inauguració al Museu de la Pell. Hem escoltat també els veïns i veïnes del barri de Montserrat amb les demandes i necessitats del barri i hem acompanyat diferents negocis de la nostra ciutat que han obert les seves portes, com la perruqueria Xampú al carrer Pau Casals o el bar Coco Bar al carrer Josep Forn. També ha estat molt especial la commemoració dels 140 anys de l'edifici on ens trobem, de l'edifici de l'Ajuntament d'Igualada. Seguim treballant per Igualada.